Gràcies, molt honorable presidenta. Diputades, diputats, senyor Joan Carles Gallego. Ah, has canviat de lloc, hòstia, no em despistis. Gràcies, moltes gràcies. Miri, vostè em fa una interpel·lació proposant que considerem seriosament implantar un salari màxim a Catalunya, com a mínim fer una prova pilot. Miri, vull ser molt prudent a l'hora de considerar una opció que a hores d'ara no s'ha implantat a Mèxic a cap país del món. L'experiència que més s'acosta a un salari màxim és la de Cuba, però entenc que tampoc vostè la pren com a model a aplicar. L'aplicació de topalls salarials no té evidència empírica enlloc i té desavantatges inesquivables que segur que a vostè no li passen per alt. Un salari màxim a Catalunya estimularia la deslocalització de les nostres empreses i dels nostres talents a altres indrets de l'Estat. I, per tant, des del meu punt de vista, senyor Gallego, una mesura com aquesta, que per lo que persegueix, que és reduir la desigualtat, estaríem plenament d'acord, però aquesta mesura concreta s'hauria d'implementar en tot cas en l'àmbit d'un perímetre més gran, com a mínim de la Unió Europea. D'altra banda, aquest tipus de regulació faria que les empreses, i li puc dir amb tot coneixement de causa, buscarien la forma de fer pagaments dels sous més alts d'una altra manera. Com segurament sap, els suïssos, vostè els ha esmentat, van votar contra aquesta possibilitat en un referèndum on la limitació legal d'un salari màxim va ser refusada amb més del 65% dels vots en contra. Si un dia vostès arriben al govern, com ara ja estan al govern de Madrid, potser també poden convocar un referèndum, com els suïssos, sobre aquest tema. Però vagin en compte, perquè ja saben quin és el preu que fa pagar Espanya per convocar referèndums per defensar les nostres conviccions. Crec, sincerament, que limitar per llei el salari màxim avui no és una opció realista sobre la taula. Però sí que m'interessa molt el fons del que planteja i que té a veure amb el model de país i de societat que volem per Catalunya. El model de país que aquest govern té és un model de país en forma d'estat del benestar sòlid, amb mecanismes eficients per redistribuir la riquesa i promoure la igualtat. I quan parlo d'igualtat, per mi, sobretot, és igualtat d'oportunitats. Això per dues raons. La primera, una qüestió de principis, una qüestió de valors. Una societat sana no pot acceptar que hi hagi gent que pateixi i que no tingui recursos suficients per viure amb dignitat. Les societats on la distància entre rics i pobres és petita i on la mobilitat social, allò de l'ascensor social, és alta, són societats cohesionades i solidàries. En canvi, les societats amb una desigualtat alta i amb estats del benestar febles són conflictives, injustes i sovint violentes. La segona raó per promoure la igualtat és de caràcter pràctic. La primera era per valors, moral, si vol, en el sentit filosòfic de la paraula. La segona és per caràcter pràctic. Parteixo de la convicció de que la intel·ligència no va per barris. Està distribuïda i, com suposo que creiem tots, els talents estan repartits de manera homogènia a la societat. Igual a Sant Gervasi, que a Ciutat Vella, a Raval o a Pedralbes. I aleshores no ens podem permetre que una part d'aquest talent no floreixi per falta de recursos. L'educació pública ha de funcionar i ha d'estar a l'abast dels infants i dels joves de tots els barris per contribuir des del principi a la igualtat d'oportunitats. És literalment una qüestió d'eficiència econòmica. És en benefici de tothom que el potencial de cada persona i el del país en el seu conjunt es realitzi al màxim i que no es malbarati cap talent. Per això no podem deslligar la lluita contra la desigualtat
de la creació de riquesa. I és per això que un govern sensible amb la justícia social no pot oblidar-se de promoure un entorn amigable amb l'economia i en particular amb les petites i mitjanes empreses. Pensin que les petites i mitjanes empreses representen a Catalunya el 60% del PIB i el 70% de l'ocupació. Recolzar les petites i mitjanes empreses és la forma més segura de promoure la creació de riquesa i de tenir la possibilitat de redistribuir-la. Per tant, una primera idea. La Generalitat està compromesa amb la lluita contra la desigualtat i la nostra estratègia passa per incentivar la creació de riquesa a través de les pimes, els emprenedors i del suport a l'economia productiva en totes les vessants. A vostè li interessa l'acció econòmica del govern per combatre la concentració de la riquesa i la desigualtat. Li diré dues coses. La primera té a veure amb els fets, a on estem i quin marge tenim per modificar les coses. Miri, un estat té dues maneres de promoure la igualtat. Una és amb els impostos, bàsicament fent-los més progressius, no regressius. Evidentment, l'IVA és un impost regressiu. Pagar el mateix per una pastilla de sabó o per un xampú o per unes sabates al Leo Messi quan encara corria per aquí que el conseller delegat de la multinacional que vostè vulgui. Això no pot ser, des del meu punt de vista, no hauria de ser. Aquí estem per parlar d'impostos progressius, l'IRPF, patrimoni, successions, donacions. L'altra manera és la despesa pública. Una despesa que es destini a àmbits que afavoreixin la redistribució com la salut, l'educació, les transferències socials, el transport públic, l'habitatge o les polítiques d'ocupació. En l'àmbit de la política fiscal, senyor Gallego, per dir-ho ras i curt, jo li diria que la Generalitat està molt a prop de tocar os. El marge de maniobra que tenim és molt petit. Pel que fa a la despesa pública, dir-li que només amb salut, educació, treball, habitatge i transport públic ja estem dedicant en aquests moments el 78% del pressupost. I pel que fa a la fiscalitat, com li deia, la insuficiència financera del nostre sistema ens ha obligat a pujar progressivament el nivell d'impostos per poder prestar serveis que altres territoris de l'Estat poden prestar amb impostos més baixos. Ho sento, però és tal com li dic, així de simple i així de trist. Estem treballant en aquests moments en uns pressupostos en els quals volem introduir noves mesures orientades a la igualtat social. Però insisteixo, el marge de maniobra addicional que tenim és, avui per avui, molt petit. Li he pensat que li volia dir dues coses respecte a la lluita contra la concentració de la riquesa. La primera és la que li acabo de dir, l'exposició dels fets. La segona té a veure amb les nostres possibilitats. El nostre model és un model d'un país que minimitzi el patiment social, que doni als seus ciutadans oportunitats per prosperar, que tingui mecanismes justos de redistribució de la riquesa, que estimuli, com he dit, l'economia productiva i que ajudi a dinamitzar l'activitat de les petites i mitjanes empreses. Pot tenir la certesa, senyor diputat, que si disposéssim cada any dels 18.000 milions que s'evaporen davant dels nostres nassos, aquest model deixaria de ser una aspiració i seria una realitat. O, si més no, s'acostaria molt. Amb 2.400 euros més per ciutadà cada any, Catalunya seria no només un país més ric, sinó que seria, sobretot, un país més just. Un país capaç de generar riquesa i, per tant, amb més eines per corregir la desigualtat. Cregui'm, senyor Gallego, que en una situació de sobirania fiscal, governés qui governés, Catalunya seria un país més just, més igualitari i amb un estat del benestar més inclusiu. Gràcies.